Vesteixen diferent, es mouen diferent, parlen diferent. Aparentment no tenen res en comú. Aparentment. A l'Obra Social La Caixa sabem que adults i joves compartim uns mateixos valors per fer que aquesta societat sigui millor. Per això posem en marxa el concurs Joves amb Valors, amb el qual premiem els joves compromesos amb la societat. Si participes en iniciatives socials que promoguin valors ètics i de convivència, presenta-les a la nostra web. Obra Social La Caixa, l'ànima de la Caixa. Els habitants dels països nòrdics encara són més precisos a l'hora de definir el blanc. La culpable és la neu. La neu també fa que hi hagi animals que desenvolupin un pelatge de color blanc. Els serveix per camuflar-se durant els mesos d'hivern. Amb un look similar, trobem pels ous del món diferents animals albins. Sobreviuen molt poc temps en el medi natural, són dèbils davant els rajos solars i la seva falta de color fa que destaquin davant dels seus depredadors. Per això, l'única forma que tenen de sobreviure és la captivitat. En canvi, els humans albins, prenent precaucions i protegint-se, poden fer una vida perfectament normal. Com els animals albins batallen contra un defecte genètic, la falta de melanina. L'albí té la pell més blanca de totes, però no la pell blanca per definició. El Festival de Torroella de Montgrí va començar a l'estiu de 1981 i s'ha celebrat ininterrompudament durant els últims 40 anys. Una història de 40 anys que comença amb una trucada. Segurament, aquell concert del 1981 no hauria significat l'origen d'un festival si Torroella no hagués tingut al darrere una llarga història de tradició musical. Però Torroella era una ciutat plena de música, ja des de l'edat mitjana, quan els reis hi passaven llargues temporades acompanyats dels músics que treballaven per la cort. Potser per això, a inicis del segle XV, s'hi va fundar una de les capelles musicals més importants de Catalunya. Els habitants de Torroella portaven dins la llavor de la música, i aquesta llavor va germinar en el ric teixit associatiu que hi havia a la ciutat a finals dels 70. I així va ser com van començar a passar pel festival grans intèrprets de tot el món, i Torroella va anar convertint-se en una cita ineludible pels amants de la bona música. La Generalitat ofereix a alumnes de primària i d'ESO ajuts per a la compra de llibres de text i material didàctic. Només heu de presentar una sol·licitud al centre de l'alumne i no superar determinat nivell de renda. Informeu-vos en el 012 o a gencat.cat. 012. La Generalitat més a prop teu. Ausonia Excel con estructura antiarrugas. Recupera la forma y así absorbe por el centro. ¿Qué te podría pasar si estas vacaciones decidieses hacer algo distinto con tus amigos? Que descubras que algunas partes de tu cuerpo tienen vida propia. O que compruebes que las culturas primitivas no son tan primitivas. O que acabes en el Fit Heineken llevándote una baqueta de tu grupo preferido. Solo tienes una forma de saberlo. Ven al Festival Internacional de Benicàssim Heineken, 3 días, 3 noches, más de 100 grupos, Blur, Movie, Sweat, Beck, Piensa en Verde, Heineken. Ausonia Excel con estructura antiarrugas. Recupera la forma y así absorbe por el centro.